Ei, tu! Sí, tu, estàs preparat per mirar el teu primer vídeo d'un youtuber de Lleida? Estàs realment preparat? Bicho, bicho, bicho que camina, ina, ina, con sus patas, patas, patas de violín. Va subiendo, endo, endo, despacito, hito, hito, hasta el... I ara us preguntareu què us explicarà un xaval que està sentat a una cadira amb el cabell de grilis i amb una sudadera negra, no? Doncs bé, us vinc a explicar que aquestes 2 últimes setmanes, lamentablement, he sofert la crisi del youtuber. Sí, he tingut 2 setmanes per penjar un vídeo i no ho he fet. La cosa va començar fa 2 setmanes, fa 15 dies, això, que volia penjar un vídeo supercurrat, però supercurrat volia dir el millor vídeo del canal, però amb diferència, o sigui, amb molta diferència. En plan que... Mira, l'inici del vídeo era aquest. Aquest era el material que ens faltava. Sí, germà, no em miris així. He fet tots els càlculs i res pot sortir malament. Això és la verdadera màquina del temps. Lol. Res pot fallar. Res pot fallar. Marc, l'exterior és massa perillós per tu. Queda't a dins. Ja me la jugo jo. Lol. És l'hora. No! Doncs bé, el que passa és que aquest vídeo a continuació tenia molta edició, s'havia de gravar veus, que quedés definit, volia sortir jo mateix en una mateixa escena 3 cops, saps, en plan triplicat, bueno, que si tinc més temps en el futur ja la penjaré, perquè, o sigui, la idea, tinc el vídeo fet i tal i està superguai, però bueno. La cosa és que amb aquest vídeo vaig estar una setmana fent-lo, intentant editar-lo, saps, pensant a veure com ho puc millorar i tal, i vaig, bueno, al final ho vaig deixar estar. I la cosa és que, al cap d'una setmana, vaig dir, a veure, la gent de què parla ara, què és la cosa interessant, doncs el clàssico! Quan dic el clàssico vull dir el clàssic, pels catalans, que no entenguem gaire bé això. Doncs el clàssic, el Barça-Madrid de futbol, suposo que tots estareu familiaritzats. Bueno, si sabeu qui és Grealish, suposo que... La cosa és que volia fer el clàssico, però com si hagués passat a l'inrevés, o sigui, si el Barça hagués guanyat de la mateixa manera, 1-3 al Bernabéu, com haguessin reaccionat els de Madrid. De fet, tinc la miniatura, mira. Es veu en sofà, tinc la samarreta del Madrid, Modric amb la samarreta del Barça, i que surti 1-3, tal i qual. I la veritat és que prometia bastant, però tampoc el vaig arribar a fer. De fet, aquest no el vaig començar a gravar, sinó que vaig començar a escriure. I vaig dir, bueno, promet, però és que va ser al cap de 3 dies, i al cap de 3 dies la gent ja no parla del Barça-Madrid, ja jugava el Barça-Juventus, no sé què, i vaig dir, bueno, deixo estar. Ja ho faré al següent. Si us agrada aquesta idea, deixeu-me als comentaris i ho faré al següent vídeo. I així ja ho plantejo des d'abans, miro el partit, el dia següent potser ja tinc el vídeo o alguna cosa així. I la cosa després d'aquests vídeos és que vaig acudir als meus seguidors de Twitter, els meus fidels seguidors de Twitter, els grans seguidors de Twitter. Si ets un seguidor meu de Twitter, posa't la corona perquè se t'ha caigut, xaval. El que us vull dir és que a Twitter vaig penjar aquest tuit l'altre dia. Teniu idees per un vídeo a YouTube? Quines coses us molaria fer o veure vosaltres, en plan respectant, saps, els meus seguidors, a veure què farien si fossin youtubers, quines coses es miren, jo què sé. I després dic, al final faré el que voldré. Bueno, és que és la veritat, faré el que voldré. Però vull saber què us agrada, ja que sou la gent que més val la pena i, per tant, la que té millor gust. Responder, por favor. No puc dir res més. Moltes gràcies per tots els comentaris, aquests 8 comentaris magnífics que us llegiré ara mateix. El Ribes, amb una foto d'un peresós amb ulleres de sol, ens diu: pots donar la teva opinió sobre quin és el millor esportista de la història i per què és James Harden? Evidentment, aquí el nostre dialogador, el senyor Ribes, es pensa que James Harden és el millor jugador de la història, però en plan de bàsquet, saps? El que passa que no té en compte el futbol, on està Marc Muniesa, on jo crec que realment James Harden és superat per Marc Muniesa al futbol, com a mínim. O sigui, Marc Muniesa crec que és millor esportista que James Harden i per això no puc defensar que el millor esportista de la història sigui aquest, saps? Perquè està Muniesa per damunt. Un altre comentari, Víctor 15, sabe qui és aquest xaval? Diu: fes un top de mejores escudos, ja sabeu que els vikingos anaven amb escudo i espasa, saps? O escudo i hacha i no sé què, però realment no entenc de vikingos, no m'he mirat la sèrie encara, així que no puc comentar els millors escuts, ho sento, xaval. Alfonso Pastor diu: prediccions NBA 2021, com veieu, estic bastant familiaritzat amb el bàsquet, llavors. Però prediccions NBA 2021 ho veig bastant fàcil perquè guanyarà Milwaukee. Bastant fàcil perquè guanyarà Milwaukee. Bastant fàcil perquè guanyarà Milwaukee.
Algo complicat seria com guanyarà Milwaukee, si farà 4-0 a la final, 4-1, algo així seria més interessant. Tota la predicció NBA no, perquè guanyarà Milwaukee, llavors no té gaire gràcia. Després tinc un altre comentari de Pepo093 on diu la gran guerra de l'Emu o fes un questions and answer, o sigui, comenta la gran guerra de l'Emu, volia dir. Així que moltes gràcies, Pepo, realment tinc pensat fer un vídeo sobre la guerra de l'Emu, o sigui, si t'agraden poc els australians, si t'agraden molt els emus, realment és un vídeo que et pot interessar bastant. Àlex, a seques, comente tarde de barras con los panas, no estic gravant això per la tarda, no tinc cap barra i tampoc tinc cap pana, així que no puc fer-ho. Però després tinc un dels comentaris més interessants, que és Ritzitos, que comente: pots parlar de la llegenda de Bly Domingo? També és un altre vídeo que tinc pendent al meu canal, però és un vídeo que he de dedicar molt temps i realment no m'ho puc prendre així a la lleugera. O sigui, és un vídeo que he de dedicar moltes hores, ha d'estar molt ben fet i a l'altura de Bly Domingo, per tant, ara mateix no el puc fer. Jo crec que el podré fer en algun moment de la meva carrera a YouTube, si és que hi ha carrera a YouTube. La cosa és que a través d'aquests comentaris a Twitter he descobert que realment els meus seguidors de Twitter són millors youtubers que jo i per tant, si vols participar en el meu següent vídeo, deixa aquí el meu Twitter i segueix-me a Twitter o comenta. Si em segueixes segurament et segueixo, si em vols seguir, jo què sé, segueix-me. Si no em vols seguir, no em segueixis. Però em pots seguir a Twitter perquè realment comento coses molt interessants com el meu començament a la uni. Buah, com relaciono els temes, I és que també la segona part d'aquest vídeo va sobre el meu començament a la uni, xavals. Bravo! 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 Encara que no us sembla, he començat la uni, sí, aquest any he començat la universitat. Bé, jo vull comentar una cosa i és que l'últim vídeo que he penjat encara no havia començat la universitat. Però el que vull dir és que la universitat des de l'institut es veu superlluny. En plan, jo vaig fer segon de batxillerat, que no el vaig acabar, confinament, universitat, així. I confinament un altre cop. Però en plan, o sigui que ho veig superlluny, però realment la universitat jo ho veig gairebé com l'institut, si fa una part. Realment no hi ha tanta diferència entre la universitat i el batxillerat, o sigui, si estàs mirant això i no has anat a la uni, no hi ha tanta diferència, és realment el mateix, el que passa és que t'especialitzes en una cosa i la classe és igual. La cosa és que hi ha gent de la meva uni que encara no m'ha vist la cara perquè sempre anem amb mascareta. O sigui, aquesta és la meva cara, xavals. O sigui, normalment vaig més pentinat, però aquesta és la meva cara. Què tal? Bueno, només volia comentar-vos això i dir-vos que aquest vídeo, ara mateix, no sé per què, m'ha recordat un dels meus primers vídeos, perquè jo començo això just abans de començar a batxillerat, a penjar vídeos. O sigui, jo penjo... Pels que no em conegueu, jo penjo vídeos en plan super saltejat, potser 2 mesos no penjo vídeo, després en penjo 2 en una setmana, no sé. Vull dir, això és més en plan hobby, saps? Però em recorda molt quan vaig començar, perquè estava nerviós per batxillerat, saps? I explicava els meus pronòstics per batxillerat, què passaria, què faria, saps? I no sé, m'ha recordat, només volia dir-ho. I només això, espero que us hagi agradat aquest vídeo explicant que no tinc idees per fer vídeos, bàsicament, però que ara en tindré. I de fet tinc una super bona idea, i és que el següent vídeo el tinc claríssim, i és que en plan ho rebentarà, o sigui, subscriu-te o algo, o recorda-te'n al cap d'una setmana mira el meu canal, jo què sé, fes algo, perquè de veritat que el següent vídeo és superguai. Només us dic una paraula pel següent vídeo, subscripció, ja està, ja està, ja està, ja està. No us hagueu de subscriure al meu canal per diners, no us penseu això. I això, els de la uni, aquesta és la meva cara, aquest és el meu cabell, aquest és el meu somriure. Espero que us hagi agradat aquest vídeo i els que no sou de la uni, a veure què tal, comenteu pels comentaris, a veure què tal ho esteu passant. Si no sou ni de la uni ni de l'Insti, també comenteu a veure qui sou, perquè vull saber qui mira els meus vídeos. Moltes gràcies. Heu vist que el meu canal de YouTube està agafant bona forma, mireu aquest fondo, tio, armari, llit... Bueno, increïble, increïble. Colors una mica foscos, de fet, no tinc gaire llum aquí, però bueno, més o menys se'm veu la cara i tal, així que espero que us hagi agradat. De veritat, passeu superbé i subscriu-te si no estàs subscrit, per alguna raó no estàs subscrit, subscriu-te.